L'aigua és vida. Un dels moments importants de la peregrinació. La trobada amb la Mare de Déu a la Gruta de les Aparicions. Disposats a celebrar aquesta Eucaristia a la solemnitat de Sant Joan Baptista, cosí i precursor del Messies. Perquè fos el seu serpent, Déu. En aquells dies, Pau digué, els nostres pares, Déu els canta l'Aleluia al Senyor. Tots se'n meravellaven. Joan Baptista, la festa del qual avui celebrem, és la veu que clama en el desert, que avui encara ressona entre nosaltres. Va plegar com a poble que els havia d'alliberar de tota servitud en el que havien de tenir compliment totes les promeses fetes. Malalts, servei mèdic, infermeres, brancadiers, peregrins. Escolteu les pregàries a la vostra església. Per Crist, Senyor. El Senyor sigui amb vosaltres. El teu i és. Senyor Pare Sant, que sempre i en tot lloc us... Per vosaltres, en el cos i en la sang, de Jesucrist nostre Senyor. Preneu i mengeu-ne tots, que això és el meu cos entregat per vosaltres. Tots els pastors del vostre poble, que moriren amb l'esperança de la resurrecció. I en ell, vos Déu Pare omnipotent, a la unitat de l'Esperit Sant. Doneu-vos la pau. Donem-nos la pau, la pau de Crist, que a tots ens uneix. Cos de Crist.
cos de Crist. El nostre és i ho és, crucificat la terra, per tots els que han matat, sofreixen dura guerra, els que no tenen veu, els que no tenen mans, i pels malalts que mai no veuen visitar, els llums que es volen, amics dels assassins. Temps de pregària, de nous plantejaments per a la nostra vida, en definitiva, temps de silenci.